aquesta Recopa i que avui enceta la seva participació enfrontant-se amb el representant turc, l'equip del Trabzonspor, equip que va guanyar la seva classificació per als 16 de final de la Recopa en vèncer a l'eliminatòria prèvia l'equip irlandès del Bray Wanderers després d'empatar un gol a terreny irlandès i de derrotar, d'aconseguir la victòria en el segon partit, en el partit de tornada, per 2-0. Ràpidament anem a avançar les alineacions del Barça i del Trabzonspor. Per l'equip blaugrana juguen en el partit d'avui. Amb el número 1, Subi Serreta. Amb el número 2, Nando. Amb el número 3, Ferrer. Amb el número 4, Koeman. Amb el número 5, Serna. Amb el número 6, Vaquero. Amb el 7, Goicoechea. Amb el 8, Stoikov. Amb el 9, Eusebio. Amb el 10, Amor. I amb l'11, Chiqui Begiristain. Per l'equip del Trabzonspor, amb el número 1, Leven, amb el 2, Semus, amb 3, Ojiun, amb 4, Kemal, el 5, Nemet, el 6, Lemi, el 7, Sonef, el 8, Yunal, el 9, Orhan, el 10, Hamdi i l'11, el Yugoslau Tucci. L'entrenador de l'equip del Trabzonspor és Okan Samer. Recordem l'àrbitre del partit, un hongarès, Lajos Nemec. A la banqueta del Futbol Club Barcelona seran López Recarte, Busquets, Soler, Sergi i Julio Salinas. Ple de gom a gom, ple a vessar les graderies de l'Amniaker Stadium. Des de 2 hores abans del partit, 25.000 espectadors ja s'aplegaven a les graderies en el precís instant en què ha començat aquest partit. Partit d'anada dels 16 de final de la Recopa d'Europa, jugant el Barça en pilota per Risto Stoikov. Stoikov jugant a camp del Trabzonspor, puntada llarga d'Amor i la pilota que acaba sortint fora de banda, favorable a l'equip turc. Equip que, recordem, després de 4 jornades ocupa el quart lloc de la classificació de la Lliga del seu país, després que diumenge passat empatés a un gol en el partit que el va enfrontar aquí, a l'Amniaker Stadium, davant de la Dama Sport. Amb la pilota Lemi, servint en profunditat cap a Orhan, jugant una altra vegada Orhan per la punta esquerra, s'ha creuat perfectament Nando davant de la cridòria del públic que no parava d'animar el seu equip, i la pilota acaba sortint fora de banda, favorable al Barcelona. Públic molt cridaner, un públic absolutament abocat amb el seu equip, i és que, sens dubte, la presència del Futbol Club Barcelona és tot un esdeveniment a la ciutat de Trebisonda. Palari al Barcelona de sortir Subi Serreta i deixa que finalment la pilota es perdi per la línia de porta, favorable al seu equip, favorable a l'equip blaugrana. A més, hi havia fora de joc del Yugoslau Jukić. Segons ha indicat l'àrbitre, serveix Subi Serreta cap a Ricardo Serna. L'equip del Barcelona, la novetat d'Eusebio Sacristán, amb el número 9, que entra en l'equip substituint Julio Salinas, respecte a l'11 que va formar Johan Cruyff en el partit de dissabte passat al camp del Real Betis. I això fa que José María Vaquero avui hagi avançat la seva posició i pràcticament ocupar la posició de davanter centre. Jugant al Trabzonspor era el lateral esquerre Mehmet, el que juga en darrere pel central Kemal. Yunal movent la pilota cap a Mehmet. Mehmet volia servir cap a Zoner. La pilota una altra vegada fora de banda, favorable al Barcelona. Servirà Eusebio cap a Nando. Amor per Nando. I aquest cap a Ricardo Serna. És Ferrer, a Ferrer se li avança Zoner. Atenció a l'entrada per la dreta de Zoner, tapada Serna. Xut de Zoner i atrapa Subi Serreta. Ha estat el primer avís del Trabzonspor, un equip que en el seu propi camp es creix i que, sens dubte, pot ser perillós avui per al Futbol Club Barcelona. El Barça no s'ha de confiar perquè aquest Trabzonspor, insistim, jugant a favor d'ambient, jugant a casa, és un equip prou perillós, com ja ha advertit Toni Brunsgeloot, l'equip, l'entrenador, que ha vist jugar en 2 ocasions al Trabzonspor, quan hi ha hagut falta de Nando. Recordem que aquest equip en temporades anteriors ho ha fet passar molt malament a conjunts tan potents com el Dinamo de Kiev, com l'Inter de Milán o fins i tot com el Liverpool. Aquí el Trabzonspor va aconseguir guanyar en aquest estadi. Pilota penjada cap a l'àrea, el Barcelona surt Subi Serreta i atrapa. Ha estat la segona aproximació cap a la porta del Barça de l'equip turc.
Vaquero molt endarrerit, tornant la pilota cap a Andoni Subizarreta. Servirà llarg el porter del Barça, que indica als seus companys que avancin les seves posicions. És terrible l'ambient. El xiulet del públic, dels aficionats del Trabzonspor, ha tocat amb el cap ferrer cap a Stoikov. Stoikov no pot evitar que el defensa lliure Ogun tregui la pilota fora del terreny de joc. Ha tret Stoikov cap a ferrer, se'n va molt bé Stoikov d'Ogun. Centrada Stoikov i la pilota cap a corna. El primer del Barça en aquest partit. Servirà el Barcelona a la dreta de la porteria de Leven. Ha d'endarrerir la seva posició el jugador turc. Al costat de la pilota s'hi troben Chiqui Stoikov, finalment. Serà Chiqui Begiristain el que faci llarg el servei de corna. Pica amb l'esquerra Chiqui cap a l'àrea del Trabzonspor. Surt el porter Leven, amb certes dificultats pot treure la pilota davant de la pressió dels davanters del Barcelona. És Vaquero cap a Ferrer, el primer toc massa llarga, la passada de Ferrer. La pilota acaba sortint fora de porta, favorable al Trabzonspor. Aquí tenim el porter Leven, que sorprenentment ha entrat avui en l'equip titular, substituint el jugoslau Petranovic, que en un principi tothom pensava que seria el que jugaria en el partit d'avui. Recordem, en aquest equip ja hi ha tres jugadors jugoslaus. A més de Kukic, hi ha Petranovic, el porter, i Ivanovic, un migcampista. Doncs bé, Petranovic, lesionat, amb un cop a la cara, ha quedat fora de l'equip en el partit d'avui contra el Futbol Club Barcelona. Hi ha falta favorable al Trabzonspor, a tret Xemu, cap a Yunal, una altra vegada pilota pel lateral dret. Xemu recupera molt bé la defensa del Barcelona, ha estat molt atent, Amor, cap a Chiqui Begiristain. Ferrer, el primer toc per Vaquero, triangulant el Barça. Koeman, en profunditat cap a Stoikov, Orsai. Fora de joc de Risto Stoikov. Toca el defensa lliure Ogun cap al central Kemal. És Mehmet, pressionat per Antoni, Joan Antoni Goikoetxea. Una altra vegada pilota per Kemal. Juga Yunal, el Barça espera en el seu propi terreny de joc els jugadors turcs, ha perdut la pilota el jugoslau Dukic, recupera però la possessió l'equip turc, refusa amb el cap Ronald Koeman cap amunt, aquest cap endarrere per Ricardo Serna. Serna pujant la pilota davant la presència d'un jugador del Trabzonspor, mala passada de Serna, atenció a l'entrada de Yunal, centrada de Yunal, posa el cap amunt i la pilota acaba sortint a corna favorable al Trabzonspor, el primer de l'equip turc. Haurà de treure de corna al Trabzonspor, ho farà Orhan, el número 9. Aquí tenim Orhan plantant la pilota. Quatre jugadors del Trabzon esperant la rematada. Fa una centrada Xemu, ha tallat, ha recuperat perfectament la pilota Ronald Koeman, servint cap a Subizarreta. 7 minuts de la primera part a l'Amniaker Stadium de Trebisonda. Partit d'anada dels 700 de final de la Recopa d'Europa. Barça i Trabzonspor empaten a 0 gols. En directe, TV3 des de Turquia, des de Trebisonda. Recordem que l'equip local va jugar una eliminatòria prèvia per classificar-se per aquests 16 de final. Va ser contra els irlandesos del Bray Wanderers. Partit d'anada 1-1 a Dublín. Segon partit, 2-0 a favor dels turcs. Torna la càrrega a l'equip turc. Demanava fora de joc la defensa del Barcelona. Posició incorrecta del jugoslau Dukic. Hi havia Orsai de Dukic. Dukic i Hamdi són els dos davanters més avançats, els dos homes punta de l'equip del Trabzonspor. Quan fa jugada per la dreta, Goikoetxea se'n va de dos defensors, busca la centrada Goiko i finalment la rematada de Vaquero. S'ha passejat per davant de la porteria, no podent evitar
Stoikov, que la pilota ha sortit fora de banda. Ha estat una claríssima oportunitat del Barça. Han arribat fins i tot a estorbar-se Vaquero i Chiqui Begiristain després d'una bona jugada per la banda de Joan Antoni Goicoechea. L'oportunitat més clara del partit en el minut 8 i mig. Pressionant el Barça sobre la defensa de l'equip turc i controla novament Leben cap a Kemal. Jogun Kemal jugant la defensa del Trabzonspor amb pilota llarga cap a Hamdi. Marcat per Ricardo Serna, cop d'esperó. Un teva meva entre Lemi i Hamdi. Ha estat a la guai perfectament Koeman reposant. Toca amb el cap Ferrer, salta Vaquero. Pilota cap a Orhan. Continua Orhan. S'incorpora l'atac Mehmet. Centrada Mehmet, Koeman desvia la pilota. Recupera una altra vegada Orhan. Torna a reforçar la defensa del Barcelona. Està Nando cap a Vaquero. Està aguantant el Barça la pressió de l'equip turc. I finalment José Mari Vaquero endarrereix cap a Andoni Subizarreta. És Ronald Koeman que busca la pujada per la banda de Goico, que ja ha fet mal en una ocasió amb les seves accions com a extrem. Goico cap a mort. Stoikov fora de joc del búlgar. S'enfada Stoikov amb l'hongarès Lajos Nemec, l'àrbitre del partit. Però havia aixecat en línia la bandera marcant la posició incorrecta, la posició de fora de joc de Risto Stoikov, el màxim golejador de moment de la Lliga Espanyola. És Mehmet buscant el jugoslau Dukic. Ha tallat bé la defensa del Barça. Meusebio jugant cap a Ferrer. Ferrer a punt de perdre davant de l'entrada de Hamdi. Koeman cap a mort. Fent un canvi de joc per Ricardo Serna. Atura bé la pilota amb el pit Serna. Serveix cap a Ferrer una altra vegada per Serna. Té problemes el Barça per superar aquesta pressió del Trabzonspor. Amor amb la pilota. Marcat per Lemi i és out favorable a l'equip turc. Hamdi posa la cama a Serna, s'endú la pilota a Şemut. S'incorporen molt a l'atac els dos laterals de l'equip del Trabzonspor. Pressiona Vaquero, talla la pilota a Mori, és una altra vegada fora de banda favorable al Trabzonspor. Servirà l'out Şemut. És Ogyun cap a Kemal, una altra vegada Ogyun. Li surt el pas Chiqui Begiristain, serveix cap a Yunal. Trepitja bé la pilota Yunal. No pot tallar Stoikov. Kemal incorporat a l'atac, continua Kemal. Algú li ha de sortir el pas. Ha tallat bé Amor cap a Eusebio. Juga Goicoechea. Servint cap a Chiqui Begiristain. Ha tallat Kemal. Enviant cap a Orhan. Atenció a aquesta jugada de contraatac. Li ha sortit el pas. Nando posa la cama a Amor. No hi ha falta, diu l'àrbitre. Ha perdut bé la pilota a Amor. Eusebio. Per Ronald Koeman. Li demana la pilota a Ferrer. Fa una passada llarga cap a Vaquero. I pot arribar Stoikov a la pilota. Però en línia una altra vegada marcat fora de joc de Risto Stoikov. I atenció perquè l'àrbitre el anirà amb un estai i l'avisarà que la pròxima jugada li ensenyarà la targeta. I diu si està sort, amb un gest molt gràfic, si no ha escoltat el xiulet. Ha estat el tercer fora de joc de Risto Stoikov en els quasi 13 minuts de joc que s'han disputat fins ara. Toca Yuna al cap a Şemut, una altra vegada el lateral incorporat a l'atac centrada, massa passada, directament fora de porta. El Barça ha de sortir, ha d'aguantar aquesta sortida. En allau, en els primers minuts de partit de l'equip turc, per intentar jugar la contra i sorprendre en ràpides sortides al Trabzonspor. Instruccions per Xavi, per Albert Ferrer des de la banqueta del Barcelona, quan toca Koeman.
com en pare Eusebio. És Ricardo Serna pujant a l'atac. Stoikov lluitant amb Xemus. Hi ha hagut falta de Stoikov. S'enfada Xemus amb Stoikov. Junal per Lemi, pressionat per Chiqui Begiristain, i la pilota acaba a mans del porter del Trabzonspor. És Kemal, el defensa central, servint cap a Junal. Passada llarga, corre Hamdi, ha tallat Serna i finalment Ferrer cedeix cap a Subizarreta. A més, hi havia hagut falta sobre Ferrer. José Mari! Una es punta, una u otra, una u otra. Todos dos en medio. Han estat clares les instruccions de Cruyff. Una en punta i l'altra ajudant al mig. Es tracta, evidentment, d'Stoikov i Vaquero. Vaquero no arriba a la passada de Serna. Les cridassen des de la banqueta Ricardo Serna. Quan Handy recupera la pilota, envia cap a Xemus. És un autèntic mal somni per l'equip del Barça, aquell lateral Xemus, que havia jugat Ferrer. El paparra Ferrer li ha tret la pilota a Xemus. Amor cap a Nando i Nando per Subizarreta. Quart, primer quart d'hora de joc de partit, empat a 0 en el marcador, s'endú la pilota. Stoikov massa llarg cap a Chiqui, ha reposat Ogyun i Eusebio finalment no pot evitar que la pilota surti fora de banda favorable al Trabzonspor. Recordem una clara oportunitat que ha tingut el Barcelona a peus de José Mari Vaquero. Orham ha perdut davant de la pressió que li feia Eusebio, s'endú la pilota Amor cap a Goico. Hi ha hagut fora de banda, no? L'àrbitre ha dit que continués el joc. Ara, però, hi havia fora de joc de Sonner, l'home que juga de mitja punta en l'equip del Trabzonspor. Un equip que ha guanyat en 6 ocasions la Lliga del seu país. És l'únic equip que, no sent de la capital d'Estambul, ha guanyat la Lliga. Nou atac del Trabzon, era Hamdi, desvia Amor, pot controlar finalment Eusebio per al Barcelona. Koeman per Eusebio. Vaquero jugant bé el primer toc per Amor. S'ha entretingut Amor, li ha pres la pilota Sonner. Aquest és Junal. Cap a Xemut. Junal una altra vegada fent jugada per la banda dreta. Li surt el pas Serna, centrada a Junal, molt passada. No ha trobat cap rematador al servei de Junal. I Eusebio deixa que la pilota es perdi fora de banda. Li està costant el Barça en aquests primers 17 minuts de partit trobar el seu lloc en el terreny de joc. Hi ha hagut ara falta de Chiqui Begiristain sobre Handy. El que es pot dir és que el Trabzonspor no és un mal equip, és un equip que està ben situat sobre el terreny de joc, és un equip que juga bé el contraatac i potser el que li falla, com va dir Toni Bruins, és el fet de la falta, la manca d'experiència a l'hora de resoldre les jugades d'atac. Sens dubte no és cap bombonet, com podrien pensar molts dels seguidors del Barça quan va quedar aparellat aquest equip amb el conjunt blaugrana. Junal, pressionat per Chiqui Begiristain, també per Eusebio, pot centrar. Controla la pilota Orhan. Atenció a Jucic. La pilota ha tocat. En Nando, el públic ciutadà reclamava un possible penal de Nando. L'àrbitre ha dit que continués el joc. En qualsevol cas, si la pilota hagués tocat a la mà de Nando, sembla que Nando no tenia intenció de tocar la pilota, que hagués estat una mà involuntària. Ferrer cap a Stoikov, que rep una puntada molt forta per darrere de Sonner. Aquí tenim repetida la jugada, la pilota ha anat a parar-li a la cara. La pilota havia tocat a la cara de Nando, no hi ha hagut man. I déu-n'hi-do la puntada que ha rebut Stoikov fa un moment per part de Sonner. Espera, espera.
l'equip del Trabzon Sport no pot comptar avui amb la presència de Hami, una de les seves estrelles, que va quedar màxim golejador de la Lliga Turca la temporada passada. Xilena espectacular de Yunal, tan espectacular com inefectiva, perquè la pilota ha anat directament fora de banda favorable al Barcelona. Tret el Xavi Ferrer cap a Ronald Koeman, que en aquest començament de temporada està demostrant ser un dels millors jugadors de l'equip del Barça. Serna fent una passada llarga cap a Stoikov. Tot l'avantatge és per Ogyun, que amb el cap ha enviat cap al seu porter Leven. Leven avançant els seus companys, disposat a fer el servei llarg de porta cap al camp del Barça, on salta Nando, no hi arriba Nando. Koeman amb el cap davant de la presència de Hamdi, cap a Zubizarreta. Una altra vegada Ronald Koeman intentant organitzar el joc del Barça des de darrere, servint cap a Ricardo Serna. Koeman, Serna. Una altra vegada Ronald Koeman. Alça la mirada Koeman, mira de fer una passada llarga cap a Goikoetxea. Goiko lluitant a Mehmet. Se'n va molt bé Goiko, centrada a Goiko, cap al segon pal, saltava Stoikov i amb el cap al central Kemal ha pogut enviar la pilota a corna. El segon a favor del Barcelona, que feia molts minuts que no s'acostava a l'àrea del Trabzon Sport. Està fent mal per la banda dreta Goikoetxea, ja ha creat dues ocasions de perill amb les seves internades. Servirà el corna Stoikov. Cop de cap de Chiqui Begirisain, no hi arriba Nando. I és Orhan el que intenta sortir fent jugada. Recuperant el Barcelona. Amb centrada a Goiko, molt tancada, molt tancada. I Leven ha hagut d'enviar la pilota a corna. El tercer favorable al Barcelona. A punt ha estat Goiko de sorprendre el porter Leven amb aquesta centrada xut. Que hagués pogut significar quina entrada, quina llesca. Mare meva, la de Yunal sobre Stoikov. Es recupera ràpidament el búlgar, a qui li va la guerra, a qui li va la marxa. Traurà la falta buscant una centrada cap a l'àrea del Trabzon Sport. Chiqui Begiristain ha incorporat Nando. Quatre jugadors del Barça a la rematada. Cop de cap de Goiko, la pilota desviada per damunt del travesser de la porteria del Leven. De moment ens dona la impressió, sembla que aquesta defensa del Trabzon Sport és bastant feble. El Barça, quan ha pogut superar aquesta línia, aquesta barrera que formen els jugadors del Trabzon en el centre del camp, ha arribat en perill a la porteria de Leven. Perquè la defensa del Trabzon acostuma a fer aigües. Hi ha un jugador del Trabzon Sport estès a la gespa. Es tracta del Jugoslau Dukic. Aquí el tenim, que ha rebut un cop a la cara. Dukic havia estat dubte pel partit d'avui. Tenia una lesió al genoll. Fins i tot el seu entrenador, Cam Summer, en la roda de premsa que va fer ahir després de l'últim entrenament del seu equip, no l'incluïa en l'equip titular, però en canvi avui, quan s'ha donat l'alineació, han saltat d'aquesta els dos altres jugoslaus, el porter Petranovic i el migcampista Ivanovic, que sembla estar passant per un baix moment de forma, i en canvi juga de sortida el tercer jugoslau, l'exjugador de l'Olimpia, Dukic. Recordem que la temporada passada en aquest equip del Trabzon Sport jugava a la porteria un home ben conegut dels aficionats blaugrana, com és Jean-Marie Pap, el porter belga. Eusebio volia fer una passada cap a Nando, que s'incorporava a l'atac per la banda dreta, tallant l'equip del Trabzon Sport, que surt ràpidament en contraatac. Posa de cama Eusebio, que ha recuperat bé la posició de Nando en el lateral dret. I la pilota ha acabat fora de banda. Ara és fora de porta, ha tocat Dukic. Aquí tenim el jugoslau Dukic,
recuperat del cop que havia rebut fa pocs moments a la cara. 24 minuts de la primera part. A l'Amniaker Stadium de Trebisonda continua l'empat a 0 en aquest partit d'anada dels 700 de final de la Recopa d'Europa que disputen el Trabzonspor i el Futbol Club Barcelona. Ha tallat Kemal, recupera però amor per al Barcelona, cap a Ferrer. Es fa un embolic Ferrer, cau a terra i a falta de Yunal. Aquí tenim Ferrer. Fa molta calor avui aquí a Trebisonda, després de dos dies de pluja intermitent. Ha fet acte de presència al sol, fent pujar la temperatura. Ogyun cap a Lemi. Yunal. Soner. Ogyun movent bé la pilota al Trabzonspor en el seu propi terreny de joc. Kemal incorporat a l'atac. Ha de sortir Amor a barrar-li el pas. Soner cap a Kemal, centrada cap a l'àrea, el Barcelona surt, subi i atrapa. Molt segur fins ara el porter del Barcelona en totes les seves intervencions. La banqueta de l'equip del Trabzonspor, on s'hi seu fins i tot el president. Hem pogut veure pocs moments el president del club al costat de l'entrenador Oskar Sammer. Atenció a aquesta jugada de Yunal. Continua Yunal, centrada Yunal, molt inocent, directament a mans de Subizarreta. Tenia tota la raó Toni Brunsloot quan deia que aquest equip la remenava bé en el centre del camp, que tenia bona tècnica, però que no definia, utilitzant termes del vocabulari de César Luis Menotti. Falta de Lemi sobre Amor. Ha sortit amb molta empenta l'equip del Trabzonspor, disposat a menjar-se la gespa i alguna cosa més. Koeman buscava servir la pilota cap a Stoichkov, recuperant el Barcelona, puntada llarga de Serna, i havia fora de joc de Chiqui Begiristain. No està entrant en joc el centre del camp del Barcelona i això ho està acusant l'equip blaugrana. Surt bé Subizarreta. Canvia amb la mà cap a Serna. Ronald Koeman. Per Amor, té terreny per davant Guillermo Amor. Juga cap a Eusebio. Vaquero, molt bé, per Goikoetxea. Goiko intenta superar l'entrada a Ogyun, el defensa lliure que ha tapat molt bé el forat. Recupera Ferrer cap a Goiko. Se'n va Goiko d'un jugador turc, de dos. Pot passar cap a Eusebio. I finalment Ogyun, que va a coix. El defensa lliure, Ogyun, que corre a coix. Ha pogut desviar fora de banda. Tres ràpidament l'out l'equip blaugrana. Stoichkov cap a Amor. Ferrer enviant cap a Chiqui Begiristain. Massa llarga la passada, imprecisa i fora de joc, a més efectivament de Chiqui Begiristain. El cinquè del Barcelona. Està caient molt freqüentment en el parany del fora de joc l'equip del Barcelona en aquests primers 28 minuts de partit. Atenció a la internada de Hamdi, també hi havia fora de joc de Hamdi. Aquí tenim l'àrbitre del partit, l'hongarès Lajos Nemec, marcant la posició de fora de joc del turc Hamdi. Ha tocat Koeman cap a Subizarreta. Nando per Ronald Koeman. Una altra vegada Nando. Cap a Vaquero, posa el cap, Kemal.
surt el contraatac l'equip del Trabzon Sports, obrint el joc Yunal cap a Orhan. Yunal una altra vegada a punt de recuperar Eusebio. Lemi cap a Orhan, no hi arriba Orhan i és fora de banda. Aquí veiem la banqueta amb les ulleres fosques, l'entrenador Ofcam Stumer, i l'home del bigotet era el president de l'entitat. Atenció a aquesta jugada del Trabzon Sport amb una rematada molt desviada de Yunal. Li costa, insistim, al Barça trobar el seu lloc en el terreny de joc. És que costa risc, encara no l'ha trobat el lloc. I en diverses ocasions l'equip turc ha agafat a contrapeu al centre del camp i a la defensa blaugrana. Sort que en atac els turcs són més innocents que un nadó. Eusebio cap a Vaquero, triangulant per Amor. Vaquero, Amor, molt bé, fora de joc del búlgar. Stoikov una altra vegada en fora de joc. Stoikov ja en porta ell 4 sol i 2 Chiqui Begiristain. 6 orsais en total per l'equip del Barcelona en els 30 minuts de partit que s'han disputat fins ara. Empat a 0 en el marcador de l'Amniaker Stadium de Trebisonda. Aquesta ciutat turca situada a 500 quilòmetres de la frontera amb Iraq. I a 200 de la República Soviètica de Geòrgia. Hi ha hagut la falta de Nando sobre el iugoslau Dukic. Ha tret ràpidament Xemo per Lemi. Intervé Ferrer i és fora de banda favorable al Trabzon Sport. Xemo enviant cap a Toner i és fora de porta. Ha deixat sortir la pilota Chiqui Begiristain, tocada per Toner. Traurà de porteria Zubizarreta. En curt cap a Cerna i una altra vegada pilota bimba per Zubizarreta. Cerna pressionat per Toner, s'estima passar novament cap a Zubizarreta, la qual cosa provoca el xiulet de protesta dels aficionats del Trabzon Sport. Koeman cap a Cerna. El Xapi Ferrer se'n va molt bé, juga cap a Chiqui Begiristain, s'ha creuat perfectament Oyun. El defensa lliure que fins ara està tenint una actuació impecable en la defensa del Trabzon Sport. Xemos per Oyun. Kemal al marcador de Risto Stoikov. Oyun. Leven el porter cap a Mehmet. Lemi ha rebut una empenta de Vaquero. És falta favorable al Trabzon Sport. Ha desplaçat Vaquero el jugador turc. Aquest és Leme. Toca amb el cap Hamdi. Desvia Ferrer. Puntada d'Eusebio cap a Mor. Baixa bé la pilota Mor. Ferrer. Massa llarga la passada de Ferrer. I Xemus cap a l'alta de la lateral, Mehmet. Hamdi posa la cama a Cerna. Vaquero per Amor, Cerna, Ferrer. Molt imprecís en les entregues fins ara Ferrer. Orhan, xut d'Orhan i atrapa Zubizarreta. S'ha llançat bé Zubizarreta. El xut no era molt fort, però en fi anava col·locat, el xut d'aquest home d'Orham. Un jugador que la remera bé amb l'esquerra, que amb aquest xut ha intentat sorprendre de lluny Zubizarreta. Goikoetxea lluitant amb Mehmet. Se'n va Goiko de Mehmet.
El du pel camí de l'amargura, el té amargat Goiko Mehmet. Ferrer cap a Chiqui, una altra vegada Ferrer, intervé Paquero. Ferrer per Chiqui, no hi arriba Koeman. I el refús de la defensa, el control a Subizarreta, lluny de la seva àrea. Serna, Fernando. És Ronald Koeman, que s'havia sumat en la jugada anterior a l'atac. Havia estat la primera pujada a l'atac de Ronald Koeman. Serna cap a Goiko. Marcat novament per Mehmet. A punt de rifar-lo una altra vegada Goiko a Mehmet. S'ha creuat Ogyun. Serna. Serna cap a Vaquero, fora de joc de Vaquero. Les paraules de Joan Cresc, que hi ha massa gent en punta i al mig del camp s'està descuidant totalment. Més que les paraules dels crits de Johan Cruyff, que el pas que va pot quedar fònic en el partit d'avui. Ha tret Leven, molt llarg cap al camp del Barça, posat al cap Serna, també cop de cap de Chiqui. Stoikov, que ha entrat molt poc en joc. Stoikov se'n va amb la pilota controlada. Paquero cap a Goiko, en posició correcta Goiko. Surt el porter Leven, refusa amb el puny Leven. Lluita per la pilota Eusebio amb Yunal. I finalment és fora de banda favorable al Trabzonspor. Juga el Lemi. Lemi cap a Kemal. I finalment Mehmet cedeix cap al seu porter Leven. Kemal per Ogyun. Yunal, Ogyun. I novament Leven. Ara el públic no xiula quan els seus jugadors endarrereixen el joc cap al seu porter. Cop de cap de Hamdi. Cap a Dukic. Entrava Orham. Ha estat molt atent a l'hora de creuar-se Koeman. Puntada llarga del Xapi Ferrer. I la pilota es perd fora de banda favorable al Trabzonspor. Ha tocat amb el cap Eusebio. És novament out. Xemus cap a Ogyun. Kemal. I Leven. Ara té problemes el Trabzonspor per treure's de sobre la pressió del Barcelona. Quan el públic comença a fer la ona. Soner. Per Mehmet. Se'n va Mehmet. De Vaquero. Juga cap al Lemi. Posa la cama Eusebio i finalment és fora de banda, segons ha indicat l'àrbitre favorable al Barcelona. Ha tret Goiko Etxea cap a Subizarreta. El Barça fins ara molt conservador, a veure-les venir. I a no deixar-se sorprendre per l'equip del Trabzonspor. Goiko cap a Vaquero en bona posició, no ha pogut engaltar José Mari Vaquero, que es preparava el xut. Ha estat una mica lent Vaquero, toca amb el camp Nando. I finalment Xemut envia la pilota fora de banda. Servirà Chiqui Begiristain, que està jugant de moment enganxat a la banda esquerra. Cap a Stoikov, entre dos jugadors turcs, perd la pilota Stoikov, que finalment ha fet falta sobre Soner. S'està guanyant la targeta. La veritat és que històricament mai s'han tingut gaire simpaties els turcs i els búlgars. I la veritat és que Stoikov ho està demostrant en el partit d'avui. Aviam Vaquero si pot arribar la pilota lluitant amb Mehmet. Falta de José Mari Vaquero. Minut 38 i mig
de la primera meitat, empat a 0 en el marcador de l'Amniacar Stadium de Trebisonda. En directe a TV3 en aquest partit d'anada dels 700 de final de la Recopa d'Europa, pilota centrada cap a l'àrea del Barcelona. Xiqui que ha baixat a defensar. Ha refusat i finalment Xemut ha tocat la pilota sortint aquesta fora de banda favorable al Barça. Fins ara aquest Barça de la Recopa no és el Barça de la Lliga pel que fa al rendiment, al seu rendiment en aquest partit. Ogyun a punt ha estat d'endur-se la pilota. Stoikov, que ara es queixa d'haver rebut un cop al pit, però certament hi ha hagut falta i a més targeta. Primera targeta del partit per l'entrada de Stoikov, que ara ha rebut un cop a les costelles. Minut 39, Stoikov acaba de veure la primera targeta groga. Recordem que a la Recopa les targetes surten molt més cares que a la Lliga. És a dir, a la segona targeta que t'ensenyen, et perds un partit. És a dir, que ha d'anar amb compte Risto Stoikov. Nova penetració de Xemus per la banda. Incansable aquest home. Ha pogut sortir sovint Ferret enviant cap a Xiqui. Ara, com... Atenció, Stoikov! Atenció, Stoikov! Això podria ser expulsió de Stoikov. Mare meva, el que acaba de fer Stoikov, que ha trepitjat descaradament Yunel, l'home que està guanyant la targeta groga. Sort que no l'ha vist l'àrbitre. Veurem si no l'ha vist. Veurem si no l'ha vist. Targeta per Yunel, que déu-n'hi-do l'entrada que havia fet. Johan Cruyff no s'ha pensat dos cops i ha donat ordres Julio Salinas que comencés a realitzar exercicis d'escalfament i tot fa pensar que Stoikov no jugarà la segona meitat. I és que això, com continuï d'aquesta manera, pot acabar com el Rosari de l'Aurora. Sort que l'àrbitre no l'ha vist i en línia s'ha fet l'Orni. En línia ha mirat cap a Estambul. Stoikov cap a Ferrer. Ferrer xuta molt desviat amb l'esquerra, directament fora de porta. O el canvien a la mitja part a Stoikov o que li donguin una mica de til al vestidor. Perquè s'ha de tranquil·litzar el búlgar, a qui veiem molt nerviós. Clar que també els turcs l'han anat a buscar en dues ocasions. I han anat a buscar les patigolles. Intentava Goico arribar a aquesta pilota que acaba sortint fora de banda. Atenció, Goico, que ara es podria guanyar una altra targeta groga. No hi havia cap necessitat d'allunyar la pilota. Sort que ha demanat ràpidament disculpes Goico Echea i l'àrbitre no li ha ensenyat la targeta. És Orhan cap a Yunel. I pilota cap al porter Leven. Empat a 0 en el marcador entre el Trabzonspor i el Futbol Club Barcelona. Minut 42 de la primera part. Juga Ogyun pel seu porter Leven. Leven indica als seus companys que s'avancin. Treu llarg. Cop de cap de Nando lluitant amb Dukic. És Hamdi. Hamdi el marca Serna. Molt bé, tallat Serna cap a Ferrer. Ferrer buscava Stoikov. S'ha endut la pilota Kemal cap a Hamdi. Dins l'àrea Sonner. Continua Sonner, un home molt hàbil, però innocent com la resta dels seus companys a l'hora d'acabar la jugada. Novament jugant al Trabzonspor amb Yunel. El mig camp del Barcelona no existeix. No se l'ha vist al mig camp del Barça en tot el partit. L'entrada molt tancada directament fora de porta de Mehmet. Haurà d'ordenar el seu esquema en el descans Johan Cruyff perquè efectivament el centre del camp del Barça no ha existit en aquesta primera part. S'ha vist clarament superat pels migcampistes
del Trabzonspor Sport. I repetim, encara sort que aquests jugadors turcs, quan arriben prop de l'àrea de Subizarreta, són uns amics. Sembla com si haguessin de demanar permís a l'hora de fer un gol al contrari. Serna enviant llarg cap a Stoikov. Corre per la pilota Stoikov, és dins l'àrea, posa la cama Kemal. I un nou corna favorable al Barcelona. El quart d'aquesta primera meitat. Només n'ha tret un al Trabzonspor, que s'hi ve a dominant més. Ha llançat menys corners que el Futbol Club Barcelona. Quan hem entrat en l'últim minut del temps reglamentari d'aquesta primera meitat. Traurà el corna Stoikov. Treu Stoikov, curt, ha posat el cap per re, cap a Chiqui. No hi ha fora joc, no hi ha fora joc, som-hi, Chiqui! I finalment ara en línia aixeca la bandera. Doncs ha trigat bastants segons en línia l'àrbitre, fins i tot se l'ha mirat. No ha aixecat la bandera. L'àrbitre l'ha mirat, no ha aixecat la bandera en línia. I quan Chiqui ja era dins l'àrea amb la pilota controlada i ha fet la passada cap a Vaquero, en línia llavors ha aixecat la bandera. Més de 10 segons ha estat en línia amb la bandera, sense decidir-se a aixecar-la, i això ha despistat completament l'àrbitre. Però finalment sembla que s'ho ha repensat i això ha fet que el Barcelona perdés potser l'ocasió més clara de tota la primera meitat. Ja era un gol cantat perquè Vaquero, en el moment de rebre la passada, era sol, amb tota la porteria pràcticament buida per ell. Acaba en aquest moment la primera part, quan passaven 25 segons del temps reglamentari, amb empat a 0 al marcador. I alguna consideració des de les banquetes de Joan Pazzi? Només una pregunta a Carles Reixac. Jugarà Stoikov la segona meitat? Pues no ho sé, primer té aquest cop i després crec que hi ha un problema de targeta, ja era problema de Johan, aviam què fem. Amniacar Stadium de Trebisonda, quan acaben de sortir una altra vegada al terreny de joc els jugadors del Futbol Club Barcelona i també els del Trabzonspor. Es confirma el canvi que ja anunciàvem a la fi de la primera meitat, l'entrada en el camp, en el terreny de joc, de Julio Salinas, substituint Risto Stoikov en l'alineació del Barcelona. Recordem, Stoikov havia vist targeta groga en el minut 39 de la primera part. Aquí tenim Julio Salinas amb el número 16, l'home que substitueix Stoikov, un Stoikov que s'ha mostrat molt nerviós durant tot el primer temps, que per diverses accions ha estat a punt de fer-se mereixedor de la targeta vermella que hagués significat la seva expulsió directa del terreny de joc. No observem de moment canvis en l'equip del Trabzonspor quan comença la segona part. Recordem, empat a 0 en el marcador. Juga l'equip del Trabzon amb Ogyun. Passada llarga cap a Sonner. Intenta recuperar Ferrer, ha fet falta el jugador blaugrana. És falta favorable al Trabzonspor. L'àrbitre Lajos Nemec adverteix Ferrer. Quan hi ha hagut gol a la Copa de la UEFA, l'Atlètic de Madrid ha marcat al camp del Timisoara. Marcat al Timisoara. Minut 44 per l'equip de l'Atlètic de Madrid davant del Timisoara per 1-0. I aquí a Trebisonda, empat a 0, i atenció perquè l'equip blaugrana en aquesta segona meitat sembla disposat a crear més oportunitats. Jugant Chiqui Beguiristain per l'esquerra, Chiqui cap a Vaquero, no hi arriba Vaquero. Quina bona oportunitat ha perdut el Barça amb aquesta bona internada de Chiqui per l'esquerra, que finalment no ha pogut aprofitar José Mari Vaquero perquè ha estat imprecisa la passada de Chiqui. Ha tallat Goico cap a Amor, trepitja la pilota Amor, servint cap a Ferrer. Rep Chiqui Beguiristain i havia fora de joc de Julio Salinas.
El primer de la segona meitat, recordem que la primera meitat del Barcelona ha caigut en el parell del fora de joc en 9 oportunitats. Jugant el Trabzonspor Sport amb Sommer. Cap a Lemmy, una altra vegada Sommer, incorporat a l'atac Xemut, al lateral. D'entrada Xemut, molt innocent, directament als peus de Ferrer. És Chiqui Begiristain, que havia baixat a defensar encara en el seu propi terreny de joc. Per Chiqui davant de l'entrada de Yunal. Continua Yunal amb la pilota. I a fora de joc. Ara és fora de joc, efectivament, de Dukic. El davanter jugoslau, l'exjugador de l'Olimpia. Aquí tenim Dukic. S'ha arribat al descans del partit de l'Atlètic de Madrid. L'equip d'Ivic, l'equip de Jesús Gil i Gil, perd el camp del Timisoara ara per 1-0. Ferrer cap a Vaquero, en bona posició. Vaquero, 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 Vaquero! Fora de joc de Vaquero. Havia aixecat la bandera en línia marcant el fora de joc de José Mari Vaquero. Sembla que el Barça encara en millors condicions d'aquesta segona part de com ho ha fet la primera. Quan juga Sommer, Sommer se'n va bé de Ferrer. D'entrada Sommer, ha tocat amb el puny Subizarreta, ha pogut enfiar amb les mans Subizarreta. Davant de Dukic en aquesta jugada de perill del Trabzonspor. Salinas, fora de joc. És curiós perquè en línia aixecant la bandera quan rebia la pilota Salinas i no pas quan sortia la pilota de les peus de Vaquero, dels peus de Vaquero. Vaquero! Orhan. Toca Ferrer. Encara pot controlar Dukic. Dukic cap a Yunal. Evita que la pilota surti fora del terreny de joc Yunal. Davant del Cerna. Yunal cap a Mehmet. Goikoetxea pot desviar aquesta penetració de Mehmet i finalment és fora de porta favorable al Barcelona. Es queixava Subizarreta a l'àrbitre Lajos Nemec de la rigorositat en línia a l'hora de marcar els fora de joc del Barcelona. Amor! Amor! Capidó! Koeman cap a Mor. Vaquero. Per Eusebio. Continua Eusebio. Li demana la pilota a Salinas. Salinas no hi ha pogut arribar perquè Ogun, el defensa lliure, ha enviat la pilota a corna. El primer del Barça aquesta segona meitat. Recordem que la primera del Barcelona n'ha llançat fins a 4. Minut 5 de la segona meitat. Continua l'empat a 0 en el marcador de l'Nàquer Stadium de Trebisonda. Servirà el corna Joan Antoni Goikoetxea, el navarrès del Barça. Ha desviat Kemal, l'home que s'encarrega del marcatge de Salinas en aquesta segona meitat. És un nou corna favorable a l'equip blaugrana. El segon del Barcelona. Recordem, aprofitem per recordar que en aquest estadi de Trebisonda l'equip local no ha perdut només un cop en competicions continentals. Amor buscava la centrada, refusa la defensa. Recupera Ronald Koeman, atenció, que juga al fora de joc. L'equip del Trabzonspor l'ha trencat bé per la banda Goikoetxea. D'entrada Goiko i un altre corna favorable al Barça. El tercer. Setè en total del partit per l'equip blaugrana. Corna que tornarà a servir Goikoetxea. A l'esquerra de la porteria de Leven. Treu Goiko, passat cap al segon pal, no hi ha arribat Vaquero. S'endú la pilota molt bé Sommer. Avança Sommer, davant d'ell ja es troba Nando. Continua l'hàbil Sommer enviant cap a Handi. Ha sortit una serreta, refusa amb la dreta. I la pilota que finalment acaba sortint fora de porta. Hàbil, que és aquest jugador número 7, 1,68 m. El més petit de tots, més petit fins i tot que el Xampi. Sommer. Un home que ja ha creat en diverses ocasions perill a la defensa del Barcelona, qui marca en aquesta segona part
Albert Ferrer. I aquí li està creant molts problemes al jugador blaugrana. Ha tret amb el cap, que mal. Recupera Amor. Juga per Xiqui Begristain, Amor. Salinas. Fora de joc. El quart de la segona meitat. Pràcticament totes les intervencions de Salinas en aquesta segona meitat s'han comptat en fores de joc. Hamdi. Hi ha un jugador, concretament Soner, que es trobava estès a la gespa, cau ara Vaquero. L'àrbitre diu que continuï el joc. Pilota per Kemal. Junal, massa llarg. Mehmet no ha pogut evitar el fora de banda favorable al Barcelona. Minut 7 i mig de la segona part, empat a 0. Pilota pel Barça, Mamores, es marca Vaquero. Intenta arribar la pilota, Vaquero s'ha creuat al lateral Xemut. I és fora de banda favorable al Barça. És corna finalment favorable a l'equip blaugrana. El quart del Barcelona. Entrada molt tancada de Goico, punt, ha estat d'arribar la pilota Vaquero, l'àrbitre ara diu, quan ha tocat Xiqui Begiristain, que ja era fora de porta favorable al Trabzon Sport. Traurà Ogyun. Salta Nando, lluitant en Dukic, l'home que du la pilota. Dukic, malament cap a Goico. Salinas, Eusebio, Vaquero, per Amor, envia en profunditat cap joc. A Xiqui, una altra vegada fora de joc. Protesten els jugadors del Barcelona. Però el cert és que ja en van 5, més 9 de la primera, ja en van 14. És un autèntic martiri pels davanters blaugrana. El parany que fa del fora de joc l'equip del Trabzonspor, quan Nando protegeix la trajectòria de la pilota i la deixa per Subizarreta. Koeman cap a Eusebio. Amor. Goico. Fora de banda, favorable al Trabzon. Ha tocat Goico. Pugnant amb Soner. El menut jugador del Trabzon. És Yunal. Cap a Soner. Lemi, Kemal, Lemi una altra vegada, després de tocar amb el cap Dukic, i Cerna, que deixa que la pilota es perdi per la línia a banda. Treu el mateix Cerna l'out, cap a Ferrer. Amor, Ferrer. Avança Ferrer, tenia terreny per davant, es desmarca Salinas, no hi ha fora de joc ara de Salinas. Salinas dins l'àrea, retallat, Salinas xuta i atrapa el porter Leven, el xut ras però fluix de Julio Salinas. Ha estat el primer xut del Barça en aquesta segona part de porteria. Pilota per Soner, recupera Xiqui Begiristain davant de la indecisió de Xemut. Intervé Lemi, lluita amb Lemi, Xiqui Begiristain. I ja, finalment, falta de Xiqui Begiristain. Exactament. Serà el lateral Xemut el que faci el servei de la falta cap a Soner. Eusebio s'ha creuat perfectament quan buscava aquesta passada al primer toc Soner. Eusebio cap a Cerna. Xiqui per Vaquero. Vaquero tret la pilota com ha pogut per Ferrer. Aviam si pot sortir i sorprendre el contraatac al Barça. Pilota per Vaquero. S'ha tallat, s'ha creuat perfectament Kemal tallant la pilota, servint cap a Xemut. Una altra vegada el defensa central Kemal. El menut Soner. Compte que sempre crea perill Soner. No, hi ha mans. Les tenia perfectament enganxades al cos Ricardo Cerna. Orgun centrant. Orgun! I finalment Cerna! Cerna la mà!
mateixa línia ha evitat el gol que ja es cantava a l'Amniaker Stadium. El remat, la rematada d'aquest home de Junal, l'ha tret a la mateixa línia de gol Ricardo Serna, amb Andoni Zubizarreta, com podrem veure, absolutament superat. La rematada de Junal i Serna, amb el peu dret, ha evitat el gol. S'ha tret el corn amb una rematada molt desviada de Junal. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, quin ensurt. El més important del partit. Ho ha fet molt bé Junal, ha col·locat el cos perfectament i la seva rematada anava directe al fons de la porteria del Barcelona. Serna evitant la barraca del Trabzonspor amb Zubizarreta absolutament batut. Zubi amb Serna, suposem que ara li haurà donat les gràcies Zubizarreta al seu company. I Zubizarreta cap amor. El minut 12 del Trabzonspor ha estat a punt de fer el primer gol del partit. El Barça, recordem que a la primera part, al minut 7, a peus de Baquero, ha tingut també una molt bona oportunitat davant de la porteria del Leven. És precisament Baquero l'home que du la pilota cap a Txiki Begiristain. Barré, Amor, ha tornat a avançar-se la defensa del Trabzon. I vegin com fent la tàctica al fora de joc, avançant la defensa i el centre del camp, han agafat a mig Barça amb Borja i els homes del Trabzonspor. Toca Serna. Hi ha falta de Hamdi sobre Serna quan saltava el defensa central del Barça. Koeman cap a mort, Koeman una altra vegada. Serna. Fa un desplaçament llarg cap a Julio Salinas, no hi arriba Julio, tocat amb el cap, que mal. Refusa el Lemi. Eusebio se'n va, Dorjan deixa molt bé cap a Baquero. Goico busca de fer jugada per la banda, continua Goico. Ha passat malament Goico, buscava l'internada a Baquero. És Orhan. L'interior esquerre servint cap a Ogyun. El defensa lliure s'ha creuat perfectament. Ronald Koeman, molt atent en aquestes accions. I ha enviat la pilota fora de banda favorable al Trabzonspor. Ha tret de banda Mehmet. Atenció a la rematada, fora! Una altra vegada el xut havia estat de Junal, tot i que hi havia fora de joc d'un jugador del Trabzonspor. El xut de Junal, com podem veure en aquesta repetició, era de veritable perill. Juga Serna. Cap a Koeman. Torna a tenir problemes del Barça per superar la pressió de l'equip turc. I sobretot també per superar la defensa en línia que porta al fora de joc del Trabzonspor. Zubizarreta ha tocat amb el cap, que mal. Barré. Tot l'avantatge per Xemus, però abans havia estat objecte de falta Parré per part de Soner. Treu la falta Koeman llarg cap a Julio Salinas. Aviam que parà Julio en aquesta jugada, marcat per Kemal. Julio ha passat malament la pilota, la talla Xemut. Surt en contraatac al Trabzonspor amb Soner. Soner cap a Junal. Davant d'ell Amor, continua Junal amb la pilota. Per Junal. Farré. Continua Farré, juga per Amor. Amor no ha pogut amb l'entrada d'Ogyun. I finalment hi ha falta de Baquero sobre Orhan.
Minut 16 i mig de la segona meitat, es manté l'empat a 0 en el marcador. En aquest partit d'anada als 700 de final de la Recopa d'Europa de futbol, en directe TV3 des de Trebisonda. Kemal cap a Aujun. Xemut, que novament s'ha sumat a l'atac jugant per Soner. Es llença bé a terra Ferrer, escombrant la gespa, s'endú la pilota Ferrer. Intervé Xemut. Hi ha falta. Falta de Xemut sobre Ferrer. Johan Cruyff crida Joan Antoni Goicoechea, surt de la banqueta, s'apropa el jugador de Barcelona i li dona instruccions perquè canvia el joc i dona instruccions als seus companys també perquè facin el mateix. Si no, no hi haurà manera de superar la defensa en línia de l'equip contrari. Alguna cosa haurà de fer el Barça per canviar el seu ritme de joc, que de moment no sembla el més adient. Aquest Barça d'avui en recorda els de la temporada passada. Clar que, en definitiva, aquí el que compta és el resultat. I més val no deixar-se sorprendre per un rival que sobre el paper era feble, però que està demostrant, tal com indicava el seu palmarès en el seu terreny de joc, que no és gens fàcil de batre. Si tenim en compte que de 10 aparicions en Europa només han empatat un i n'han perdut un en aquest camp, això vol dir que no deu ser un equip gaire fàcil. Oskar Schumer donant instruccions als seus jugadors, l'entrenador del Trabzonspor, pilota llarga, que perseguia Handi, mig misto de Cerna, ha pogut rectificar ràpidament l'andalús i enviar cap a Zubizarreta. Cerna, que ha estat providencial, al minut 12 evitant el que semblava ja un gol cantat del Trabzonspor. Kemal cap a Ogyun. Yunal. Kemal, pressionat per Julio Salinas, l'home més en punta de l'atac del Barça. Ogyun fent un canvi de joc pel lateral esquerre. Mehmet, que sumava l'atac, ha baixat ràpidament a defensar Goicoechea i ha pogut enviar la pilota fora. És Dukic, marcat per Nando, continua Dukic. Toca Nando, cap a Amor. Ferrer. Amor una altra vegada. Cerna. I Zubizarreta. De moment els jugadors del Trabzonspor estan demostrant una esplèndida forma física, aguantant perfectament el ritme del partit. No hem d'oblidar que estan fent una gran despesa per dur a terme aquesta pressió que fan sobre els jugadors del Barcelona. Aquest és Orhan. L'interior esquerre, perseguit per Goico, i és corna favorable al Trabzonspor. El segon de la segona meitat. Orhan, el jugador que ha protagonitzat aquesta jugada de l'equip turc, ha forçat a significat el segon corna favorable al Trabzon. Traurà el corna Soner, a la dreta de la porteria de Zubizarreta. Ha tret el corna curt, ha tocat Koeman, i és una altra vegada corna. Soner, cap a Mehmet. Centrada a Mehmet. Desvia Amor cap a Koeman. Salinas no pot arribar a la pilota, se l'endú Lemmy. Fa un canvi de joc Lemmy. Atenció, que Kemal a punt ha estat de fer mal a la porteria del Barça. Sort de la presència d'Amor, que ha desviat el xut de Kemal. Insisteix el Trabzonspor. Entrada de Xemut al lateral dret. Finalment l'entrada era de Yunal i pilota corna. El quart aquesta segona meitat del Trabzonspor, que està collant de valent el Futbol Club Barcelona. Ens estan deixant bocabadats aquests jugadors del Trabzonspor. Treu el corna Yunal, molt tancat. Ha passat per el moment de perill. Gol de Pandit.
Wacker Stadium, que és una autèntica festa. Es veia venir, es veia venir, feia temps, ja feia alguns minuts, que el Trabzon Sport tenia tancat en el seu terreny de joc. L'equip de Croix... I com hem pogut veure, al minut 22 d'aquesta segona part, com ara veiem una altra vegada Handy, amb aquesta rematada a la mitja volta, ha fet l'1-0. Recordem que el Barcelona, des que va començar la pretemporada, si afegim la temporada als tornejos, no ha perdut encara cap partit. Tots són victòries i empats de l'equip blaugrana i aquesta podria convertir-se en la primera derrota de la temporada. L'entrenador Ockham Sumer, l'entrenador del Trabzon Sport, esperonant els seus jugadors. Les graderies que s'han convertit en una autèntica festa per celebrar el gol marcat per Handy i un Barça absolutament desorientat en aquests últims minuts, superat pel seu rival. I Handy, l'autor del gol, que fa ja un minut que està fora del camp, atès per les assistències del seu equip. Jugant momentàniament amb 10 homes, el Trabzon Sport sembla que recupera Handy. Quan juga Amor, ha tallat Kemal, replica una altra vegada el Trabzon Sport amb Yunal. Yunal cap a Mehmet, sumat a l'atac, ha de córrer Nando, continua Mehmet, centrada a Mehmet, i finalment Serna davant de Suïssarret envia la pilota a corna. Ja en van 5, 5 en aquesta segona meitat del Trabzon Sport, que està dominant clarament i està fent mèrits per guanyar el partit, les coses com siguin. Una altra decisiva intervenció de Serna desviant la pilota a corna, tot i que semblava que Suïssarret podria haver atrapat l'esfèrica. De fet, el corna surt Suïssarreta, refusa com pot el porter del Barcelona. Això és un autèntic taquigol sobre la porteria del Barça. És Kemal i finalment la pilota amb la centrada de Kemal i tot i les seves protestes acaba sortint fora de porta, segons ha indicat l'àrbitre, l'hongarès Lajos Nemec. Traurà Suïssarreta cap a Nando. Nando cap a Julio Salinas. Ha posat la cama Yunal. I és novament fora de banda favorable a l'equip blaugrana. Traurà Nando cap a Goico. Falta de Mehmet. Mai es pot menysprear a l'adversari. I, sens dubte, aquest resultat que hi ha en aquests moments en el marcador li pot servir al Barça d'una cura d'humilitat de cara a pròxims compromisos. No tan sols en aquesta mateixa recopa, sinó que també en el campionat de Lliga. L'únic avantatge que té aquest partit, aquesta eliminatòria, és precisament això, que és una eliminatòria i que ja haurà un altre partit al Camp Nou per solventar la derrota en cas que aquesta arribi en el partit de tornada. Nando s'endú la pilota a Dukic. L'àrbitre diu que Dukic ha tocat la pilota amb el colze. És falta favorable al Barcelona. Minut 26 i mig de la segona part. Guanya per 1-0 des del minut 22 del Trabzon Sport. Amb gol de Handy. Koeman. Per Amor. Serna. El Barça ha avançat ara les seves línies intentant buscar el gol de l'empat. Amor per Serna, però continuen pressionant en la seva primera línia els jugadors del Trabzon.
que mal s'ha anticipat a Salinas. Preocupació a la banqueta del Barcelona amb Johan Cruyff, Bruins Slot i Charlie Reixac. Xiqui cap a Julio Salinas. Ha posat la cama Ogyun, però l'àrbitre diu que és fora de porta. Quan ha tocat Ogyun, la pilota ja havia sortit. Segons el parer, el criteri de l'àrbitre, Lajos Nemec. Aportem també la importància dels gols en aquesta competició, la importància de marcar un gol, perquè si no és així, el Barcelona haurà de vigilar i molt en el partit de tornada que l'equip turno els hi marqui cap gol, si no ja haurien de guanyar per 3 gols, 3-1 exactament. Traurà de porta Leven buscant un servei llarg, finalment s'estima fer-ho en curt cap a Ogyun una altra vegada per Leven. Leven cap al camp del Barça, on lluiten Ferrer i Sonner, s'endú la pilota Ferrer. Continua Ferrer, se'n va de dos contraris, l'han agafat pel braç i és falta favorable al Barcelona. Falta de Lemi sobre Ferrer. S'havia esmunyit de dos contraris el jugador barcelonista i finalment ha estat objecte de falta. La festa que es viu en aquests moments a les graderies de l'Amniaker Stadium després del gol del Trabzon Sport. Sortida de Leven, Vaquero! Molt desviat de moment el xut de Vaquero. A porta buida després de la sortida indecisa de Leven. Per poc que els jugadors del Barça s'acostin a la porteria del Trabzon, amb un porter com Leven, podria caure amb facilitat el gol de l'empat. I a fora de joc ara de l'autor del gol. Fora de joc de Handy. Hi haurà substitució a l'equip local. Entrarà al camp Ismail amb el número 13 substituint Handy, l'autor del gol. L'autor del gol, efectivament, Handy. Enmig dels aplaudiments del públic, dels seus aficionats, l'autor de l'únic gol del partit, Handy, deixa el seu lloc al terreny de joc, el número 13, Ismail. Entra un home de contenció que ràpidament s'ha situat al costat d'Eusebio per un davanter, és a dir, que ara només quedarà en punta Dukic, l'entrenador del Trabzon Sport, sembla que busca defensar l'1-0 favorable en el marcador. Eusebio no ha pogut arribar a la pilota, Goikoetxea se l'endú finalment Orhan, Yunal, Amor, Yunal, perseguit per Vaquero. Yunal cap a Orhan, davant d'ell Nando, centrada d'Orhan i la pilota desviada per Nando Corna. El sisè del Trabzon Sport. 4 n'ha votat el Barça en aquesta segona part, 6 l'equip turc. Equip que, recordem, es va classificar per disputar la Recopa, arribant a la final de la Copa de Turquia, però perdent contra el campió de Lliga, el Beşiktaş. Ha tret el corna al Trabzon Sport. Cop de cap de Vaquero. Atenció, que pot controlar la pilota a la frontal de l'àrea. L'equip turc. Rematada. Que pot aturar Subis de Reta de Lemi. Aquest és Lemi, l'home que recupera ja la seva posició en el terreny de joc. Koeman pressionat per dos homes. Nando treu de moment de sobre el marcatge de Yunal i Orhan canviant la pilota fora de banda. Corren com a motos els jugadors del Trabzon Sport. Oh! Sempre els jugadors del Barça es troben algun home davant d'ells del Trabzon. Hi ha hagut falta ara de Dukic sobre Koeman. És increïble l'esforç, la despesa física que estan fent en aquest partit els jugadors del Trabzon. Ferrer, per Amor. Otro lado. Li demana el canvi de joc Johan Cruyff cap a Goico Txell, l'ha vist bé Amor. Centrada a Goico, desvia la defensa del Trabzon.
Finalment Orhan no pot evitar el fora de banda. Fora de banda favorable al Barça. Som en el minut 32 de la segona part. Guanya el Trabzonspor per 1-0. Julio Salinas. Per Vaquero. No ha sortit bé aquesta paret. I és novament fora de banda favorable al Futbol Club Barcelona amb pilota desviada per Ogyun. Traurà l'out Serna. Serna volia passar cap a Goikoetxea. Ha refusat Mehmet. Intervé l'home que acaba entrant al terreny de joc. Ismael, pilota per Ferrer. Canvi de joc de Ferrer cap a Goikoetxea. Aviam si pot fer mal per aquesta banda Goiko. Aviam si pot fer mal per la seva banda Goiko. Continua Goiko, ara ja el pressionen dos jugadors. I finalment s'endú la pilota Lemi. Nando, Ferrer per Koeman. Ronald Koeman cap a Eusebio. Ferrer. Amor. Tot el Trabzon tancat en el seu propi terreny de joc. Nando ha tocat amb el cap Ismael. Orhan no pot controlar, ara intentava endur-se la pilota Ferrer, puntada llarga de Mehmet, globus de Mehmet, salta a mort, també ho fa Nando, baixa la pilota Ismael, obrint cap a la dreta per lateral el Xemut, fora de joc. Havia fora de joc del Manut Zoner. Koeman per Nando. Ferrer, Chiqui, imprecís Chiqui, Ferrer perd la pilota i ha hagut falta sobre Ferrer. Falta de Lemi sobre Ferrer. Traurà la falta Ronald Koeman. Entrarà Miquel Soler. Koeman penjant la pilota cap a l'àrea, salta Vaquero tocant amb el cap i finalment Ismael, l'home que ha entrat en aquesta segona part, l'home que ha substituït el golejador, l'autor del gol, Handy, envia la pilota a corna. Feia bastants minuts que el Barça no llançava un corna en aquesta segona part. Pràcticament des del minut 10, aquest és el cinquè corna del Barcelona en aquesta segona meitat i per una possible rematada, Nando i Serna. Cinc jugadors del Barça dins de l'àrea, saltava Nando. Amor, no pot arribar la pilota que s'endú Orhan. Atenció que aquest és un home molt ràpid. Continua Orhan perseguit per Amor. Trepitja la pilota Orhan. Se'n va, que bé ho ha fet Amor. Centrada d'Orhan. I Chiqui Beguiristain en funcions de lateral per subir Serreta. Tampoc li van gaire bé les coses a l'Atlètic de Madrid a la Copa de la UEFA. L'equip de Gil i Gil perd per 2-0 ja la segona part al camp del Timisoara. Ara. El Barça, fora de joc. Fora de joc de Dukic. Dèiem, el Barça perd a Turquia. A Trebisonda davant del Trabzonspor per 1-0 quan som ja en el minut 36 de la segona meitat. I Soler, com anunciava en fa uns moments, es prepara per entrar al terreny de joc. Substituirà Eusebio. D'entrada Goikoetxea molt tancada directament a les mans del porter Leben. Aviam si pot fer mal amb les seves incursions per la banda esquerra Miquel Soler en aquest 9 minuts, menys de 9 minuts que resten de partit. Koeman cap a mort. Goiko ha pogut superar l'entrada de Mehmet, però s'ha fet una passada massa llarga. Ara es produirà el canvi a les files del Barcelona. Sortirà Eusebio, deixa el terreny de joc. Eusebio sacristán i aquí tenim Miquel Soler ja disposat a entrar en joc. So
Soler, ha tocat amb el cap. Que mal. Orhan, Nando molt bé. Recupera però l'equip del Trabzonspor amb Yunal, un dels millors homes de l'equip turc en aquest partit. Yunal cap. Encara controla la pilota l'equip turc, però finalment Goikoetxea pot evitar el fora de banda i recupera per al Barcelona. Per amor, massa llarga la passada de Goico. Tallat Ismael. Terna. S'ha anticipat a l'acció de Dukic. Ha ensenyat la llesca, però l'àrbitre ha ordenat que continuï el joc. Koeman pressionat per Yunal. S'estima passar cap a Subizarreta. És Miquel Soler, de moment jugant per la banda dreta. Ha perdut Soler, lluita Vaquero, amb Kemal. Yunal cap al lateral, Mehmet incorporat una vegada més a l'atac. Refusa Nando, recupera Yunal. Per Orhan, Yunal. Perfectament situats en el terreny de joc. I això sí que és encomiable als jugadors del Trabzonspor. Chiqui Begiristai per Vaquero, molt bé aquesta paret. Una altra vegada Chiqui és el marca Salinas. No hi ha arribat Goikovo a la passada de Chiqui perquè aquesta ha estat imprecisa. Toca Koeman, salta per rem al cap. Soler, Nando, algú baixi la pilota. Julio Salinas per la dreta, Goico. I Kemal, el defensa central, que no tan sols pot aturar Julio Salinas, sinó que també té forces per desfer aquesta penetració de Goikoetxea. S'ha fet mal Kemal. Ha topat amb Goico, els dos anaven en carrera fent una correguda. I s'ha fet mal el defensa central del Trabzonspor. Els seguidors del Trabzon, que cada vegada veuen més a prop la victòria del seu equip, som en el minut 39 i mig de la segona part i guanya el Trabzon per 1-0. Johan Cruyff i la banqueta del Barcelona, que ja deuen començar a pair la primera derrota del seu equip aquesta temporada en partit oficial. Un Barça imbatut a la Lliga. I a la pretemporada. Clar que a l'hora de comptabilitzar victòries i resultats hauríem de recordar que el Barça, encara que fos per penals, va perdre Sabadell fa una setmana. Soler, Salinas ha tocat amb el cap. Nando cap a Soler. Surt una altra vegada al Trabzon buscant el fora de joc. El trencava Ferrer, ha estat massa llarga la passada de Serna. Tot l'avantatge era per Soler, canviat cap al seu porter Leven. Van passant els minuts, només en queden 4 i mig perquè s'acabi el partit. I el Barça cada vegada és més a prop de perdre aquest partit d'anada als 700 de final de la Recopa d'Europa. Treu Leven, llarg cap al cap del Barça, on controla Amor. Hi ha hagut falta d'Ismael sobre Amor. Nando per Serna. Koeman. Ha tocat amb el cap al lateral Chemut. Hi ha falta sobre Koeman. La falta de Dukic sobre Ronald Koeman, es disculpa el iugoslau. I traurà la falta Koeman. Que mira de penjar la pilota cap a l'àrea del Trabzon. Cop de cap de Mehmet. Falta Soler cap a Vaquero. Goico. Entrava Salinas i una altra vegada fora de joc del Barcelona. I en portem 9 en aquesta segona meitat i 9 de la primera, 18. Verdaderament lamentable.
Ogyun cap al seu porter Leven. Pobra imatge de la que ha ofert el Barça avui en aquest partit a terres turques. Koeman cap a Goico Somi. Busca la centrada Goico cap a Julio Salinas, però la pilota ja havia sortit fora de porta. En el moment de la centrada de Goico, la pilota, segons l'àrbitre, ja havia sortit fora de porta. I el Barça que va camí de convertir-se en un altre dels il·lustres que ha caigut en el camp, a l'estadi d'aquí a Trebisonda, davant del Trabzonspor. En aquest grup hi ha el Liverpool. A la banqueta del Barcelona es veu molta resignació. Resignació total i absoluta, però crec que ja fa bastants minuts. Estàvem dient que aquí va caure el Liverpool, aquí ha caigut l'Inter de Milà i avui s'hi afegeix el Barcelona. Un altre històric que caurà derrotat davant del Trabzonspor a l'Amniaker Stadium. Parré. Toca Kemal. Soler cap a Vaquero, Vaquero per Goico. Ha tallat ara Demi. Junal posa la cama mort. Continua controlant l'equip turc. Ara ha recuperat per al Barcelona mort, que finalment ha estat objecte de falta per part de Dukic. Koeman cap a Goico. Salinas se'n va de dos contraris. Molt bé Salinas. Ha fet una de les seves Salinas, però finalment no ha pogut acabar la jugada. L'home de les jugades imprevisibles ha fet una de les seves. És fora de banda favorable al Trabzonspor quan som en l'últim minut del temps reglamentari. A Trebisonda, avui serà un dia de festa per celebrar la victòria del Trabzonspor davant d'un dels històrics del futbol europeu, com és sens dubte el Futbol Club Barcelona. Serna, cap a Vaquero, aviam, última oportunitat del Barça, Vaquero per Chiqui, som-hi Chiqui, som-hi Chiqui fora. El xut de Chiqui desviat per damunt de la porteria de Leven. Aquest és Vaquero, l'home que ha fet la passada de cap cap a Chiqui Begiristain. I coneixent els àrbits europeus, no es fa pensar que no afegiran ni un minut. Ara passen ja 13 segons del temps reglamentari. Efectivament, l'àrbitre xiula la fi del partit amb derrota al Barcelona. Reaccions de la banqueta blaugrana. Anirem a parlar amb Johan Cruyff d'aquí uns moments. Johan Cruyff. Johan Cruyff, el Barcelona avui ha perdut la imbatibilitat. Potser el que passa és que hi ha un partit de tornada. Però vostè avui està content del que ha fet els seus jugadors? Han treballat molt jo. Això és un no, d'aquesta part no podem quejar-nos. A l'altre lado, que és nuestro, jugar al futbol, ha sido demasiado lento. Hay que poner pequeña excusa, que la gente en casa, lógicamente, no lo notan. Es que son balones diferentes que pesan muy poco. Y por lo tanto los pases que estamos acostumbrados los han costado mucho, pero es un detalle que influye, pero normalmente viendo un partido sabíamos que era un partido bueno, un equipo bueno, que sabe manejar bien el balón, el único que en primera parte teníamos que marcar por lo menos un gol. ¿Usted considera que esta eliminatoria está muy complicada en aquest moment? Bueno, yo creo que en casa tenemos que ganar, pero como sea. Johan Cruyff, canviant en un altre tema, aquests dies ha aparegut a la premsa que vostè ja estan tractes per la renovació. El que falta saber és si vostè ha anat a buscar aquesta renovació o l'han vingut a buscar vostè per renovar pel Barcelona. Bé, lògicament, el club sempre se viene a buscar, si és lo normal, perquè por lógica, si me quedo un año, yo no voy a pedir nada. Yo, porque en el moment ara más estoy acostumbrado solo a tener contratos de un año. En este caso, como el club está haciendo un poco cambio de estructura, entonces estamos hablando, o hablando es mucho, pero estamos en conversaciones de cómo vamos a plantearlo para el futuro. Pero esa es una cuestión, solo cuestión de hablar.
Això es podrà saber d'aquí uns quants mesos o encara trigarà? Para eso no se sabe. Uno es que ahora soy más bien entrenador y la otra cargo será diferente. Entonces, ni se puede ni unir el trabajo ni condicionar una cosa con otra. És a dir, que vostè va a camí a convertir-se en mànager del Barcelona. Bueno, especie así, pero en esas cosas estamos hablando. Les paraules de Johan Cruyff, que ha estat explicant el futur seu en el Barcelona.